Estem molt feliços d'haver trobat aquest espai perquè tenim un ajuntament que ha acollit molt bé el projecte, el poble també, tenim el poble que és molt gran, que ofereix moltes possibilitats en un entorn rural que és espectacular, que dona moltes opcions als nens i les nenes per créixer i desenvolupar totes les seves habilitats. Jo crec que una de les diferències principals que pugui haver-hi en una escola formal és que una família que porta les seves filles a Riu està conscient i vol ser present en el procés de creixement de les seves filles i els seus fills. Els infants, conforme es van desenvolupant, es mouen moltes coses i normalment són coses que, especialment quan són petits, són el reflex de coses que passen a casa. I per mi era clau trobar una escola en què no només s'acompanyés els nostres fills, sinó que se'ns acompanyés també com a família. Estem aprenent coses, sobretot d'educació, de la pedagogia aquesta més lliure, d'acompanyament a l'infant. Nosaltres tenim en compte que hem anat tots a escoles públiques i del règim, quasi bé, saps? Que no, però quasi bé sí. I llavors, clar, això és molta diferència. A dia d'avui disposem de 3 espais, 2 espais que estan situats a la planta baixa. Un dels espais és doble i comptem amb un espai també on es fa el menjador, on es dina. I un altre espai on hi ha el joc de joc simbòlic i realment també és un espai que fan servir més els infants més menuts. I l'altre espai és un espai on hi ha també espai de construcció i on hi ha material estructurat i un petit taller d'expressió. I al segon pis hi ha una sala de psicomotricitat on es fa tots els jocs de psicomotricitat amb diferents elements. És un espai molt xulo, amb molta llum i prou ampli. El paper de l'adult aquí en aquest projecte és posem l'infant al centre i l'adult el que fa és observar i acompanyar tots els processos que ell fa. És molt important per nosaltres la part emocional, que els infants puguin trobar en aquest espai, puguin trobar qui són, puguin aprendre a decidir, puguin aprendre a saber què és el que volen i el que no volen, puguin aprendre a posar límits, puguin aprendre a respectar-se ells mateixos i a respectar els altres. Aleshores, per nosaltres, en aquestes etapes tan primerenques, això és com la base més important que tenim, sentim que l'altre ja vindrà després. Qui vulgui bufar l'espelma ja es pot apropar, que comptarem fins a 3. 1, 2 i 3.